El més barat és que una malaltia, un esdeveniment, no es produeixi. I això l'única manera que hi ha d'aconseguir és ficar mesures preventives. Estem desenvolupant un projecte amb treballadors de call center, no? Concretament del sistema d'emergències mèdiques de Catalunya, i el que fem és intentar que facin pauses actives, perquè són persones que amb molt sedentarisme pel tipus de feina que tenen, però és que a més del clàssic call center on la gent està en pantalla, telèfon, o micro, trucant i parlant contínuament, hi ha altres factors que també són molt estressants des del punt de vista de la salut cardiovascular, com és el fet que amb assistència a domicili, recordatoris de medicació, hidratació també. Intentar promoure el màxim possible el que comentàvem, que les persones es puguin mantenir a casa seva el màxim temps possible. A Sàvies, el videopodcast de l'IRB Lleida, dialoguem entre el coneixement científic i l'experiència professional en una conversa sobre les cures a les persones, la importància de la prevenció i el paper de la tecnologia per avançar cap a una atenció més propera i adaptada a les necessitats de la ciutadania. Entre la mirada de la ciència i la saviesa de l'experiència, aquesta conversa ens recorda que cuidar és molt més que intervenir, és anticipar-se, acompanyar i entendre les necessitats de cada persona. La prevenció i la tecnologia obren avui nous camins, coneixement compartit, bategant amb l'essència d'una atenció més propera, més conscient i més transformadora. Carme, envellim diferent de fa 50 anys? Ui, i tant. Jo em recordo quan jo era més jove, al poble, quan veia les senyores de 50, 60 anys, clar, era un poble, totes dones de casa, allí amb els fills, pensava, pues jo les veia molt grans, i ara em veig jo, que ja he superat aquella edat, i dic, molt diferent en les cures que tenim de nosaltres mateixos, en els interessos que tenim. Viatgem molt, cuidem el cos, fem exercici. Abans les dones ja, a partir d'una edat, ja era com dir, s'havia acabat la vida, inclús la vida social, no? A lo millor als pobles no, però era, anàvem a parlar dels fills i poca cosa més. I en canvi ara, jo he vist un canvi tremendo. Per sort, nosaltres som 3 senyores, però que encara tenim moltes coses a explicar i a dir, Per favor, sí. Carme, tu acabada de jubilar, com aquell que diu. Oh, sí, fa 2 anys que m'he jubilat i estic, super agraïda a la professió, ho he passat molt bé, he gaudit molt, m'ha aportat moltes coses, i als companys, moltes coses que m'ha donat la professió. Avui, parlant de la professió, i deixa'm també que saludi a Montse Gea, que la doctora Montse Gea, però infermera també, professora de la universitat, investigadora a l'IRB, precisament del grup que tracta com tindre cura de la gent gran, que això és interessantíssim el que esteu fent, Montse. Avui hem d'agrair moltíssim a tots els companys i companyes perquè ens han cedit a la seu del Col·legi d'Infermeres de Lleida per poder fer aquesta trobada, aquest videopodcast de l'IRB Sàvies, que així és el seu nom, i on avui el que farem serà com un viatge en el temps d'aquestes cures tan importants que fan que la vida sigui una mica millor per a tots. Perquè dèiem al principi, Montse, la Carme, aquesta reflexió de mirar una dona de 50 anys dels anys 60 no té absolutament a veure amb una dona de 50 anys del segle XXI. Sí, no té res a veure, i de fet ni socialment, ni les dones ni els homes, no? I nosaltres, jo penso que ara estem atenent amb un moment històric, no?, on l'esperança de vida és de les més elevades del món, i això és una història d'èxit, jo penso, del sistema sanitari, no? També el social, però principalment el sistema sanitari públic universal, que ha donat lloc a que puguem mantenir aquesta qualitat de vida fins a edats molt longeves, anem a dir. Però, per una altra banda, també el fet que s'hagi incrementat tant aquesta esperança de vida comporta altres reptes diferents,
com pot ser doncs, la cura, no? O diria a vegades la manca, no? de cures professionals en el nostre context, no només en clau Catalunya i Espanya, sinó en clau de tota Europa. Ara mateix a tota Europa estem assistint doncs, a una manca de professionals, concretament de professionals de la cura, infermeres i també TCAE, i que per tant doncs, obliga a repensar tot aquest sistema sanitari i social, com el podem enfocar per continuar proporcionant unes cures de màxima qualitat, no? Però a la vegada que siguin econòmicament sostenibles, no? I que estiguin ateses. I en aquest sentit jo penso també que la tecnologia juga un paper clau. No només es tracta, doncs, que moltes vegades es diu necessitem més residències. No, potser necessitem altres fórmules per mantenir les persones grans lo màxim independent a casa seva, que és el lloc on, d'altra banda, es senten més reconfortades, no? Tenim tema per parlar, tenim. Jo no sé si amb el temps que tenim podrem parlar-ho de tot, perquè parlaves de l'esperança de vida, una de les més longeves, jo pensava que Japó. Japó és la primera i Espanya és la segona. I amb quina esperança de vida estem parlant, dones i homes? Bueno, estaríem parlant d'una mitjana aproximada de 84 anys. Hi va haver un lleu descens quan la pandèmia, desafortunadament, no? Perquè sabem que el virus es comportava d'una forma, diguéssim, més letal en persones grans i, per tant, aquí hi va haver una mica de davallada, però estaríem parlant d'uns 84 anys. Clar, i cada vegada a les residències veiem més centenàries. Parlo en femení, més que en masculí. Sí, és veritat. Sí, és cert. Però no només a les residències, com deia també a nivell social. En relació al que comentava la Carmen, no? També com de grans se feien les persones abans, no? També dir doncs, que aquestes dones, no? Que com podria ser doncs, la meva mare o la meva àvia, també sacrificaven d'alguna manera el seu temps d'autocura per cuidar d'altres. Perquè és veritat que les persones no estaven institucionalitzades o la institucionalització es vivia com un abandonament de la persona gran, que no és cert per a res, però es tenia aquesta concepció i, per tant, era una mostra de sacrifici del seu temps d'autocura per dedicar-lo als demés, per dedicar-lo a la cura de les persones grans de casa, no només dels seus progenitors, sinó moltes vegades de progenitors de la parella, de tiets, en fi, empalmaven un amb l'altre, com aquell que diu, perquè abans les famílies, a més, eren grans, eren molts germans, etc. Per una banda, i després també ho han encadenat amb cura de fills i fins i tot de nets i de netes. Clar, és que és el que deies. A la meva generació, encara, vosaltres sou més joves, està mal vist això de portar els pares. O sigui, més que, a més de mal vist per un mateix, un sentiment com de culpa, de dir, no puc cuidar els meus pares, quan tu a les cases havies vist que els teus pares havien cuidat els teus avis, no? Tothom estava allí i tal. I ara ja potser és una percepció personal. Aquestes noves generacions se cuiden més ells, necessiten més l'espai, clar, i també no dic que descuidin altres coses, però no li donen tanta importància. O sigui, jo quan arribava a casa de petita, la mama sempre estava allí. Tu arribaves, la mama estava allí, clar. La mama havia sacrificat la seva vida, a lo millor laboral i tal, perquè estava a casa amb la cura dels fills i dels avis que tenia a casa. I, bueno, ara això no passa. Extraescolars, tal qual, els nens ocupats, per exemple. Això també a nivell psicològic, a veure què passa, quina repercussió té a les noves generacions, no? Aquesta mena de sentiment de, bueno,
no, la mama no està allí, no dic que no estigui, però no és aquella presència d'abans. Ja dic que és una percepció molt personal, però també ho hem vist... Però has obert un calaix que també volíem tractar, i és que som la primera generació, sobretot la generació que ara ja ens marcarien la Montse i jo, sàndwich, que encara estem, com aquell que diu, donant recolzament als nostres fills, però que també els nostres progenitors ens demanen aquesta ajuda que necessiten, per una altra banda, i que no els hi podem negar. Clar, som també la primera generació que, vosaltres ho heu explicat, institucionalitzem. I aquí també arriba el problema, el sentit de culpa, el per què ho hem fet, quan tens a la mare o al pare que diu jo això no estic d'acord, però és el millor per la persona que en aquell moment se decideix portar a una residència. Aquí ja psicològicament no és gens fàcil, sobretot perquè som els primers que hem trencat aquest vidre. Sí, sí. Sí, però jo, d'altra banda, jo sé que voldria dir que els centres, els centres tant d'atenció intermitja com residencials, doncs cada vegada tenen grups més multidisciplinars per donar resposta a les necessitats de persones dependents. A vegades hi ha certes situacions de dependència que es fa molt difícil poder-les gestionar a casa. Molt difícil, perquè hi ha moltes persones que necessiten atenció 24 hores i per donar aquesta atenció 24 hores tu necessites un conjunt de professionals. És impossible fer-ho des del sí exclusiu de la família, a no ser que tinguis molts recursos econòmics, jo ho veig bastant impossible. Parlem ja de nivells de dependència molt elevats. I per tant, jo diria que sentiment de culpabilitat cap, al contrari, estarà aquesta persona gran cuidada per persones que s'han estat formant i entrenant només per proporcionar aquestes cures. Jo parlava d'aquest sentiment de culpa per part de les persones més grans. Sí, jo he dit que ja he posat la meva generació. Vosaltres esteu una mica més, no sé, jo tinc 66 anys ara, faré 67, Llavors aquesta és la meva percepció, i és veritat el que diu ella, los que són més dependents, la gent se fa més gran, necessita més cures, abans la gent no arribava tan lluny, llavors tampoc estava tan deteriorada, llavors potser sí que podien estar a les cases i tal, ara no, evidentment que això és lo important. Avui dia també que pensem, la gent com jo, ja d'aquesta generació que més o menys tenim cures, tenim algun, una mica de poder tindre la pensió, diguéssim, no vull dir estatus, sinó que podem... Llavors busquem altres maneres de, quan ens fem gran, de cures, de no implicar tant a la família, més independent, és dir, no vull que els fills o ningú se tingui que encarregar, busquem altres maneres de viure, no? Pues com se diu, de cohabitatge... Sí, el co-living, no? Sí, el co-living, altres maneres. Nosaltres potser tenim la ment una mica més oberta en aquest sentit, no? I ja creiem, i ja sabem perfectament que els nostres fills potser no viuen ni a la mateixa ciutat que nosaltres d'aquí uns anys. Llavors, hem de pensar d'una altra manera. Correcte, sí. Aquí és una evolució de la societat, i per això centres com l'IRB també investiguen, no?, de què es pot fer. Parlaves, Montse, de que a la llar tindre aquesta tecnologia, aquesta intel·ligència artificial, hem vist robotitzats, hem vist sistemes també d'ajuda telefònica. Vosaltres en què esteu treballant des de l'IRB per poder mantenir aquesta autonomia lo màxim a la llar de cada persona? Sí, nosaltres tenim diferents vessants dintre de l'àmbit de la tecnologia. De fet, ja des de l'any 2013, quan es va fundar el grup de recerca, ho vam fer a través d'un gran projecte europeu tecnològic, i bàsicament el que hem anat fent des d'aquella època fins ara és associar-nos amb diferents empreses tecnològiques a nivell de tota Europa i els ajudem a desenvolupar tots els seus sistemes de sensors, per exemple, per detectar caigudes a casa, també amb robòtica, amb algunes empreses, fins i tot de Lleida, Grup Salto, per exemple, hi col·laborem molt
amb assistència a domicili, no? Recordatoris de medicació, és a dir, Hidratació, també. intentar promoure el màxim possible el que comentàvem, no? Que les persones es puguin mantenir a casa seva el màxim temps possible, no? A l'IRB, de fet, i us convido, no? Quan són les jornades de portes obertes, tenim un Living Lab, un laboratori, que el que fa és imitar un petit apartament d'una persona. Llavors els hi anem demanant que facin activitats de la vida diària, no? Si es pot fer un cafè, si es pot rentar les mans, i gràcies a aquests sensors o amb la marxa, no, de la persona, nosaltres podem detectar també fins i tot si hi ha algun tipus d'inici de deteriorament cognitiu. I això ens ajuda a enviar recordatoris, a adaptar aquests plans de cures, etc. Aniríem molt per la banda. Després també teníem altres projectes que ja són a nivell comunitari, no? Ara mateix estem col·laborant amb l'Ajuntament d'Aitona també, i amb una empresa que es diu Silicon. I el que va decidir l'Ajuntament d'Aitona és molt interessant perquè van invertir en monitoritzar a totes les persones majors de 65 anys amb unes pulseretes, i és un model, diguéssim, que està basat en la cura familiar. És a dir, d'alguna manera descongestiona el sistema sanitari en el sentit de que si aquesta persona gran té algun esdeveniment, un increment ràpid de pressió arterial, una caiguda, un increment de la freqüència cardíaca, el sistema en primera instància avisa el familiar. Llavors el familiar, d'alguna manera, és el que fa de filtre de si realment és una situació urgent o si simplement ha estat una errada del dispositiu. I això facilita també molt que les persones puguin mantenir la seva independència. El familiar també està tranquil perquè la persona gran no està sola, i es pot anar, diguéssim, monitoritzant, sempre mantenint, evidentment, la privacitat. Molt bé, perquè aquests sensors que nosaltres utilitzem, evidentment, no donaran mai imatges, etc. O sigui, tot això ha evolucionat molt i també hem d'estar oberts, no? Jo ara mateix estava pensant, estic per oferir-me ja voluntària anar a provar-lo, perquè jo ja he passat los 65. Jo he passat los 65. Però has de ser d'Aitona, Ja, però hi ha molts més. Ja s'han d'implementar. Però suposo que això deu també donar tranquil·litat a la família. Perquè recordo una anècdota precisament d'això, que van detectar que el familiar havia sortit del municipi i no sabien què estava passant, i al final era que havia anat amb un altre familiar i que havia baixat a Lleida i havia vingut a Lleida a fer unes compres i no havia avisat, i el familiar estava com una mica veient que el seu familiar estava en un lloc que no li pertocava per l'hora i no li contestava el telèfon. Al final, quan ho van localitzar, però que és una eina molt interessant. És que això s'ha de concebre com una eina perquè faci els avisos de situacions que poden ser, diguéssim, urgents, no? Però no ha de ser un element de control de la persona gran com si fos un nen petit. Aquesta va ser anecdòtica perquè ell va començar a fer un soroll i diu, ui, on està? Vull dir, es van espantar una mica, però al final va quedar tot en un ensurt. Però són coses, eines, que tu imagina't, a veure, anem una mica enrere, Carme, quan tu estudiaves al Santa Maria, que tu vas estudiar al Santa Maria, però no a la facultat, sinó a l'hospital amb les monges. Bueno, sí, hi havia l'escola d'enfermeria. Havia a Lleida 2 escoles d'enfermeria. Una estava a la Residència General Moscardó, a l'Arnau ara, i l'altre a l'Hospital de Santa Maria. Llavors, allí la cap d'estudis era una monja, per exemple. Després havia allí la comunitat de religioses, les monges, i elles eren com les que portaven les plantes, com si diguéssim les supervisores de les plantes. I el personal d'enfermeria que havia eren perquè
A la meva promoció hi havia nois també, perquè va ser aquelles promocions que van vindre molts, com se diuen, representants de farmàcia. Llavors hi havia dones i homes, però que va ser l'última de la... Sí, perquè a més tu ja no estaves interna a dintre de l'hospital. No, jo allí no. Jo vaig estar interna després sent treballadora, que ara t'ho explicaré. Llavors, allí a l'hospital, per exemple, recordant, mirar les assignatures que teníem. Per exemple, pues de recerca no teníem res. Teníem un professor, i ho vull anomenar el doctor Oscariz, i alguna persona el coneix, que ja va morir, i aquest home tenia molt interès i mos despertava molt la ment, mos feia preguntes, tal. Aquell home sí que incentivava una mica aquesta curiositat, aquesta cosa més enllà de com he de fer això, tal, no? O perquè el fèiem, tot això. Però per lo de més res, de recerca res, però hi havia una assignatura moral professional. Suposo que és l'ètica d'ara, però clar, i ho donava una monja. I els professors que teníem eren metges, doncs el ginecòleg, jo que sé, el doctor Polo, l'altre, tots metges d'aquí de Lleida, el doctor Bureu de pediatria, bueno, ja ni ningú està per aquí. Vull dir que eren aquestes persones i així vam fer. I interna sí que vaig estar després. Després, a la meva vida laboral, doncs vaig començar a treballar a una clínica de Lleida, la clínica Montserrat, i allí el sistema era internat. Una setmana estaves interna i l'altra, doncs no, només treballaves per la tarda. Treballàvem a l'àrea quirúrgica, al quiròfan, però fèiem de tot. Si a la nit venia una cesàrea, doncs baixàvem. Si s'havia de fer una radiografia, la fèiem. Si s'havia de posar un embenat, qualsevol cosa Sí, que Carme, passi. però llavors interna significava que estaves 24 hores... Sí, que dormíem allí, a dalt de tot, Però a les terrasses. podíeu descansar algunes hores, perquè Sí, clar... claro, sí, nosaltres fèiem, pues al matí treballaves hasta l'hora de dinar, llavors feies un parón i a la tarda tornaves a l'àrea quirúrgica, però dormíem allí, estàvem allí, sí. I bueno, fèiem algunes sortides, és que eren coses d'abans. Ja veràs, algunes sortides sortíem al bingo, tu. Amb el jefe d'allí, Ara ha prescrit, Carme, ha prescrit tot això. Llavors, sí. Vinga, xiquetes, totes les que estàvem internes amb ell, anàvem, i llavors Clar, la convivència devia ser, Clar, i la unió de claro. l'equip devia ser... Allà sí que es feia pinya. Ell feia pinya, ell també, que era el director i soci majoritari, també estava allí tot el dia, vull dir, treballant i tal, a vegades dinava per allí, oi. I tenim el telefonista, que era el que trucava. Trucava, llavors, si hi havia algo, mos trucava allí, al lista azul, anàvem. I ens trucaven i deien, pues que ha vingut tal. I bueno, contaven anècdotes, per exemple, una vegada va trucar i va dir... Es que era molt peculiar, aquest telefonista. Es que ha venido una partera con el niño en los brazos. Pero bueno, y total que venía a posarle les arracadas. Ya había parido y venía con el niño. Pero unes expressions, bueno, és que parlo sempre que parlo de... Sí, però és curiós, Carme, perquè dona la sensació que parles d'una altra vida, que sí, que parles d'una altra vida, però vosaltres heu sigut coetànies, heu treballat al mateix temps, perquè relativament tu t'has jubilat fa 2 anys. Sí, per tant, has estat activa i a més al col·legi una persona que també has estat molt present. Fa molta gràcia que dona la sensació que en els darrers 30 anys, no dona la sensació, és que és així, ha canviat tot en el món de la investigació. Per exemple, jo a l'inici presentava la doctora Montserrat Gea, però és infermera de formació. Això era impensable, un doctorat dintre del món de la infermeria. Sí, i és relativament recent, perquè de fet a nosaltres se'ns obre la possibilitat de fer les nostres tesis doctorals des de l'àmbit de la infermeria a l'any 2010. O sigui que estem parlant en veritat de 15 anys de recorregut, no? Que és molt poc, no? En l'àmbit de la investigació. Abans el que feia la gent era, bueno, les infermeres que volien fer una tesi doctoral, el que feien habitualment era cursar una altra carrera, no? Feien o història, o sociologia, antropologia, qualsevol altra carrera
que sí tenia accés a doctorat, amb la qual s'eternitzava, no? Molt. Afortunadament, doncs, amb aquesta reforma, no? Que es va fer de l'Espai Europeu d'Educació Superior, doncs les infermeres van aconseguir que el màster en primera instància, el màster de Ciències de la Infermeria, es reconegués, no? Com a oficial, i per tant aquest va ser el primer pas per entrar a doctorat, no? I aquí també, una altra vegada, la importància de la visió estratègica de les persones, no? Perquè molt poca gent sap que la Universitat de Lleida, en aquella època l'Escola d'Infermeria, va ser una de les poques universitats d'Espanya a oferir aquesta titulació. I era una titulació que es feia conjunta, per exemple, amb Alacant, que es feia amb Saragossa, etc., però que hi participaven només 6 o 7 universitats de tota Espanya, no? I gràcies a que van ser insistents, no? I van fer doncs, aquesta pressió de dir, compte que nosaltres tenim infermeres que estan formades en recerca i no els hi esteu deixant entrar als programes de doctorat. D'alguna manera va promoure doncs, tota aquesta reforma, de manera que doncs, a dia d'avui tota infermera que vol fer doncs, recerca de manera formal i reglada, amb un programa de doctorat, doncs ho pot fer complint exactament els mateixos altres requisits que es demanen amb altres carreres. És que, clar, això de la recerca, bueno, jo crec que els estudis, això de passar a grau i tot això també va ser un gran impuls per tot això de la recerca. Perquè nosaltres, jo era ATS, ajudant tècnic sanitari. Això és el que sortíem amb aquest títol. Que no era practicant, no? No, no era practicant, era un altre... Bueno, no sé, era la infermera, sortíem de l'escola d'infermeria amb aquest títol. Posteriorment es va fer lo de la convalidació per ser diplomat en infermeria, que es feia a universitat a distància, per la UNED. Feien uns cursos, bueno, tot allò. I ja després es va vindre el grau, i llavors, clar, jo crec que aquí es va donar molt impuls, molt. I després el col·legi d'infermeria també. També el que diu ella, estratègic, la visió del col·legi, molt contactant amb la Montse Gea, que és una de les grans precursores. Abans havia hagut, amb un president que van tenir, el Josep Maria Camps, no? Sí. Ell és el que va apostar molt per la recerca al col·legi. Tot i que abans s'havien fet algunes cosetes, perquè jo avui buscant tenia un títol allí de coordinadora de metodologia científica de l'any 89. O sigui, hi havia aquesta mena d'impuls, però clar, si no hi ha el recolzament acadèmic o des de les universitats, pues és difícil, és molt difícil. Sí, és complicat, perquè a vegades hem de pensar, no? Que, o sigui, les infermeres, quan estem en l'àmbit assistencial, no? A vegades doncs, tenim molta pressió, i al final s'acaba fent tota l'activitat de recerca fora d'hores, no? Amb hores, diguéssim, de temps personal, no? Vull dir, és una carrera que implica bastant sacrifici en aquest sentit, contràriament del que la gent pot pensar, no? Que a vegades sembla que el món acadèmic doncs, pugui tindre aquesta part, anem a dir, de flexibilitat, i no, perquè juguem sempre doncs, amb dates per convocatòries, etc., que són molt estrictes i que impliquen moltes vegades estar treballant en vacances, amb hores intempestives de la matinada, si col·labores amb altres països, doncs videoconferències a les 10 de la nit o a les 6 del matí, per coincidir amb hores. Perquè vosaltres, al vostre grup de l'IRB, del grup de recerca en la salut, en cures de la salut, treballeu moltes vegades precisament amb altres països, treballeu i col·laboreu, o que feu allò vasos comunicants, no? Sí. És que, de fet, o sigui, això de... Abans se concebia la recerca com una cosa més individual, anem a dir,
I ara no, o sigui, ara una persona que es vulgui dedicar a recerca o treballa en xarxa o està mort, així de clar, Vull dir, ara el que es busca són projectes que tinguin un gran impacte social i per poder aconseguir això t'has d'unir inevitablement tant a nivell nacional com a nivell internacional. Llavors, nosaltres a nivell nacional estem en contínua comunicació, no? amb els grups del Ministeri, no? De la unitat d'Investem, de l'Institut de Salut Carlos III. Concretament, jo participo activament d'un ciber, que és el ciber de fragilitat i envelliment saludable, o envelliment actiu, i aquest, per exemple, és l'únic grup que hi ha dintre dels ciber, que són aquestes estructures en red que té el Ministeri, que és multidisciplinar. Que això també és molt important, perquè hem d'entendre que si els problemes de salut i social són complexos, les solucions també precisen de la mirada de diferents ciències, no? I amb això que vull dir que, així com el grup de recerca en cures de la salut neix com un grup de recerca infermera purament, amb els anys ha anat evolucionant, de manera que ara tenim gent que ve del món de l'estadística, de l'economia de la salut, de la fisioteràpia, de les ciències de l'activitat física i l'esport, és a dir, s'ha convertit d'alguna manera o s'ha reforçat des d'un àmbit molt multidisciplinar. I a la vegada també el que fem és expandir-nos amb aquests socis europeus que us comentava, amb empreses tecnològiques, també amb altres universitats, etc. I també a nivell internacional, per exemple, treballem molt amb la Universitat de Singapur, treballem moltíssim en Canadà, històricament, perquè jo vaig fer la meva tesi doctoral allà i, per tant, he mantingut el contacte amb molts grups de recerca fins a la data. I intentem també promocionar una escola de doctorat internacional, que aquí participa Austràlia, Xina, Grècia, Finlàndia, Canadà, Brasil i nosaltres, no? I cada 2 anys fem una reunió amb un país diferent. La darrera, el juliol, va ser a Brasil i la següent toca a Xina. I llavors el que promocionem amb aquesta escola de doctorat precisament és que ja des de que la gent està en formació, els investigadors en formació, els doctorants que estan desenvolupant les tesis, s'organitzin en xarxa amb aquests altres estudiants o professors internacionals, de manera que els hi permeti un desenvolupament amb una mirada molt més àmplia, no? I realitats també diferents. Absolutament. Imagina't, no? Del sistema de salut i social de Xina a Brasil, a Espanya o Canadà, hi ha una diferència substancial, no? I és molt interessant perquè això te permet comparar sistemes i veure quins són més eficaços en termes de resultats de salut en la població. I llavors, o fins i tot aprofitar. Ara mateix hi ha una investigadora de Canadà que ens ha vingut a visitar gràcies a un finançament de l'IRB Lleida, i amb aquesta investigadora sènior el que estem fent és validar una escala a l'espanyol i al català sobre socialització de persones que estan en residències o en centres d'estada intermitja, en el sentit de que la hipòtesi és que les persones que socialitzen més, que participen més de les activitats, que reben més visites, etc., tenen un deteriorament cognitiu menor, no? Que aquelles que d'alguna manera són més reservades, no? I estem validant aquesta escala ara mateix en col·laboració també tant amb el Departament de Salut com de Benestar Social. I bé, són col·laboracions que jo penso que són molt interessants perquè després això ens permet fer-ho en diferents idiomes, en diferents països i comparar els sistemes, com deia. I aquí també No, que parla de diferents països, de diferents nivells i tal. Jo ja estava pensant, diferents generacions. Jo el que parla la Montse moltes coses i l'idioma quasi ja ni li entenc d'algunes coses en les que està implicada de recerca i tal, perquè penso,
és veritat, el que ha dit al principi, això coincideixo totalment, que com que la tasca assistencial t'ocupa tant, pues, ara ja hi ha una altra mirada, des de que, ja t'he dit, a la universitat se fa el grau, fan el màster, tot això, se fan els doctorats, la gent té més interès per a la recerca, però abans nosaltres, per fer recerca, dèiem recerca, fèiem un pòster, una comunicació, per fer allò, el mateix, ella diu ara que a vegades és de la matinada, perquè han de conservar... Nosaltres també ho havíem de fer fora des de logo del sistema, ningú financiava res, tot allò era com ciència-ficció, si tu vols fer, pues, és el teu problema, allà tu, ho feies per una qüestió personal, i bueno, vull dir que és un altre món, Mira, que sí que som coetànies en algun moment, però ja veus que estem en situacions totalment diferents. Sí, però encara falta, vull dir, per arribar als nivells que hi ha altres països d'economies que podríem considerar paral·leles a la nostra, encara ens falta. Aquest reconeixement dintre del sistema de salut és complicat. I això que, bueno, jo he treballat a la pública, al principi no, però després sempre a la pública, lo del reconeixement de la carrera professional i tal, va impulsar que molta gent, per interès personal segurament, per tindre pues, puntuació i tal, dediqués una mica més la mirada cap a la recerca. Almenys a l'entorn que jo vaig viure i en els anys que jo ho he viscut, això va passar. Quan van a la carrera professional es valorava també la recerca, llavors la gent va tindre més interès. Bueno, d'alguna manera, almenys havia aquesta motivació. Sí, després hi ha hagut també alguns programes interessants, no? Per exemple, el PERIS, a nivell de Generalitat de Catalunya, parlo, no? Promou intensificacions. Què és el PERIS? El PERIS és un pla de recerca que diguéssim, es va donar inici, crec que era l'any 2017, si no m'equivoco, i una de les àrees estratègiques que es va impulsar per primera vegada va ser la intensificació de recerca de les infermeres, que hi va haver moltes queixes, evidentment, sempre que hi ha una acció que està orientada exclusivament a un col·lectiu, en aquest cas les infermeres, doncs hi va haver una mica de revolució. Però jo convidaria a tothom que llegeixi l'informe d'avaluació que va fer l'Agència de Qualitat, l'AQUAS, respecte a l'impacte que ha tingut aquestes intensificacions en el sistema de salut, perquè es veuen uns resultats espectaculars, no? Tant a nivell de temàtica de la recerca que fan les infermeres com a nivell d'impacte per transformar, no? la cura, no? dels usuaris, tant a primària, hospitalària, no? de molts àmbits. I llavors, concretament, aquestes intensificacions el que fan és es tria un nombre d'infermeres a Catalunya, no recordo ara si són 35, 36 infermeres, i el que es fa és intensificar-les en el sentit que deixen de fer activitat assistencial per focalitzar-se en desenvolupar un projecte de recerca. Vale? Hi ha hagut diverses, diguéssim, fórmules. A vegades era un 75% i un 25% d'assistència, a vegades meitat i meitat, ara és durant 2 anys només fer recerca, i llavors és com veritablement tu pots aconseguir tindre una persona dintre de l'equip realment orientada i que a la vegada fa de catalitzador de la resta. Perquè, com deia, les investigacions no es fan soles ni les fa una persona. Vull dir, això és una concepció antiga. Ara és impossible. Treballem en grup, cadascú té la seva funció. Evidentment, cada projecte té un líder que ha de coordinar tota la resta d'investigadors, però aquesta infermera intensificada fa de catalitzador de la recerca dintre de l'àmbit assistencial, sense abandonar l'àmbit assistencial, que això també és molt rellevant. Sí, també és molt important, perquè a vegades és el que passa, que fan
se fan recerques, però clar, no te pots allunyar de lo assistencial. La base ve d'aquí, de lo assistencial. El veure les necessitats i tot ve de lo assistencial o de lo comunitari, no? Ara parlava de lo de l'envelliment, la investigació que se fa, tots aquests treballs, pues és des de veure com la gent envelleix, les necessitats, no? I bueno, és molt important i molt interessant aquesta recerca cap a la millora de la gent gran. Sí, Ja t'he dit que me posaré... Sí, te trucaré. A més a més, voluntària. Montse, vosaltres, les infermeres, en general, també, Carme, sempre heu tingut la prevenció. Ah, sí. Heu treballat molt Sí. la prevenció. Sí, sí, sí. Sí, de fet, tenim diversos projectes que estan exclusivament enfocats a prevenció. Per què? Perquè sempre diem, no? El més barat és que una malaltia, un esdeveniment, no es produeixi. I això Sí. l'única manera que hi ha d'aconseguir és ficar doncs, mesures preventives. Sí. No? Per exemple, ara, gràcies a la marató, a la convocatòria que va fer, que està destinada a malalties cardiovasculars, estem desenvolupant un projecte amb treballadors de call center, no? Concretament del Sistema d'Emergències Mèdiques de Catalunya, i el que fem és intentar que facin pauses actives, perquè són persones que amb molt sedentarisme pel tipus de feina que tenen, però és que a més del clàssic call center on la gent està en pantalla, telèfon, no? O micro, trucant i parlant contínuament, hi ha altres factors que també són molt estressants des del punt de vista de la salut cardiovascular, com és el fet que s'han d'enfrontar doncs, a situacions realment molt complexes, urgents. Val? I llavors estem amb ells, no? Doncs, fent aquest programa per tal doncs, d'intentar que cada cert temps doncs, puguin fer aquesta pausa activa, intentant personalitzar-la el màxim possible. Llavors, aquestes pauses serien en sentadilles, algun moviment... Sí, haurien d'estar obligades a tot arreu. Absolutament. Sí. De fet, un dels investigadors del grup, que és fisioterapeuta i també del món de l'activitat física i l'esport, va fer la seva tesi doctoral en prevenció, però era de trastorns musculoesquelètics amb professionals d'oficina. I ho va fer tant amb el PT-GAS de l'AUDL, també de l'IRB, no? Per què? Perquè ens fiquem davant de la pantalla de l'ordenador i quedem abduïts. No? Van passant les hores i després, me fa mal aquí, me fa mal allà. No? Exacte. I sí que és veritat que hi ha diferents programes o aplicacions de pauses actives, però tenim el repte de l'adherència. La gent comença a fer aquests programes i és com el gimnàs a principi d'any, que tothom s'apunta. Després se'ns oblida. I després I després ningú segueix, no? Sí. Doncs nosaltres estem desenvolupant, també tenim un enginyer informàtic al nostre grup de recerca, doncs un software personalitzant aquesta pausa activa, activitats que a la persona doncs, més li agradin, per intentar que l'adherència sigui major al que s'ha aconseguit fins ara. Anem a veure com anirà, si tenim sort. Ella parla de la prevenció i tot això des de la recerca infermera, però des de la recerca infermera i l'assistencial parlaríem de los centres comunitaris, de los CAPs, ambulatoris, on se van implantar les consultes aquestes d'enfermeria, per fomentar hàbits de vida saludable, el control de la diabetes, el sobrepès, no? Hi ha moltes consultes d'enfermeria que tampoc, això en els temps que jo no hi havia, i ara pues, això és un gran avanç. Se fa també salut a escola, hi ha molts programes que són comunitaris i són de prevenció, informatius i de prevenció. Quan tu dormies en aquell plegatín... Imagina't. Oh, sí. És que jo vaig estar un temps també entre la clínica Montserrat i l'Arnau, un temps que vaig fer una substitució d'una baixa maternal d'una practicant d'un poble. Llavors vaig anar allí i en aquell moment els practicants, almenys aquí a la província de Lleida, pues, anaven al poble, molts, ficaven les 4 injectables i tornaven cap aquí. Llavors jo quan vaig arribar, el metge d'aquell poble va dir
va arribar un nou metge i va dir, no, jo vull que la infermera estigui al poble, ho puc demanar perquè tal i qual. Bueno, llavors jo què feia? Pues em vaig comprar un plegatí, allí al dispensari on posava les injeccions, perquè jo només realment era això el que feia, pues era un pati, me vaig comprar un plegatín, me vaig comprar un camping gas, allí me feia el desayuno, havia un petit bany allí, me dutxava i tal, baixava a Lleida perquè li vaig dir, bueno, m'estic traient el carnet de conduir, vaig a classes, diu, no, això pots anar. Llavors, en el cotxe de línia, baixava a Lleida, feia la classe de conduir i tornava cap allà. M'ho vaig passar molt bé. El meu primer cotxe me'l vaig comprar per fer guàrdies a primària. Veus? Tenia Imagina't. carnet, però no tenia cotxe. Pues mira, I me van dir, necessites cotxe per fer Sí. les guàrdies? Vaig dir, bueno, ja, pues me vaig comprar un cotxe. Veus? Llavors estava a Oliana sí. i quan tenies guàrdia, te trucaven o el que fos, no? Llavors no n'hi havia GPS. Ja. No n'hi havia GPS. Ja, Ah. mòbil sí, Sí. que podíem fer-ho des de Sí. casa a Oliana, però des de casa Sí. tenia un zapatófono d'aquells que durava la bateria una Sí. setmana, un Nokia, Sí, sí. I llavors, bueno, te trucava algú i tal, i clar, jo no soc d'allà i no coneixia, i llavors sortia la família a la carretera amb una linterna. Sí, per guiar-te. I jo pensava, a veure on me ficaré. Perquè clar, tu te n'anaves amb el primer que trobaves amb una linterna enmig de la carretera, Sí, saps? sí. Que era, bueno, pues, per fer domicilis, no? Anar a atendre persones pues, que vivien Sí. en un mas aïllat o el Sí, que sí. fos, no? I havies de fer el sí, servei bueno, pues, igual. així ho fèiem. Ja Ahí veus sí. que, a diferència d'edat, però tenim batalletes Sí, sí, d'aquestes dels començaments d'infermeria Sí, a sí, a sí. pobles i tal. Clar, és que ara Sí. te Jo allí- fiques al Waze o al Google Sí. Maps i I ja vas està, ja aquí, arribes a tot arreu. Sí, jo tot i que aquell metge volia que estigués al poble, després les masies i tot això, Sí. posava los injectables. Clar, Deia, clar. no cal, ja aniré jo, perquè jo no tenia cotxe i m'estava traient el carnet i ell no, ell ho feia. Diu, no, jo l'he visitat i ja li posaré. O sigui que en aquest sentit, però bueno, és aquesta cosa ja, Una altra vida. Oh, sí. Ho trobes a faltar? Trobes a faltar la feina? Pues t'he de dir que no. Però per què? T'he de dir que no, per què? Perquè jo tenia molt estrès a la feina últimament. Era era més estrès que gaudir de la feina. Jo sempre he disfrutat en la feina. M'ha agradat. És una professió, ja ho he dit. Estic molt agraïda. Vaig estar a l'àrea quirúrgica molt temps, després a l'atenció a la ciutadania. Claro, a l'atenció a la ciutadania, bueno, també allí tenia el nomenament de cap i llavors estàs en una situació molt compromesa entre, com se diria, les direccions i tal, l'usuari, el ciutadà, i tu estàs allí al mig amb tot el que això comporta, les queixes d'uns, les queixes dels altres, i tu allí mirant a veure què pots fer per ajudar a uns i a altres, perquè s'ha de dir, tampoc és que la visió de la ciutadania a vegades és molt exigent i a vegades tenen raó i altres no. I la dels professionals igualment. Vull dir, a vegades ells te fan veure una cosa i resulta que no és així, que també s'ha de tindre més cura. Llavors era una situació de molt estrès. Llavors jo la feina no la trobo a faltar. Te trobes tranquil·la i... En pau. Però estic sí que contenta. ara fas altres coses, Ah, sí. que també volen... Sí. Igual també d'aquí un temps Sí. agafes i comences a fer una recerca o alguna cosa, ja com a voluntària, amb la Montse. De voluntària sí. En aquest apartament que teniu tan... Això sí. és interessant, sí. Montse, a continuar Solo. investigant, a continuar buscant aquelles respostes a totes les hipòtesis que us plantegeu i a continuar a que el nostre país sigui, doncs, que tingui una llarga vida, no? I sobretot que la vida sigui en qualitat, Exacte. en qualitat de vida, perquè podem tindre anys però no qualitat, i això ja no és el mateix. I tant, i tant. Moltes gràcies. Estic molt agraïda al Col·legi d'Infermeria i d'Infermeres de Lleida perquè ens ha cedit aquesta sala, que l'han tingut presidida també amb estris que segurament vosaltres no heu treballat mai amb aquest tipus d'estris, no? A veure, Amb alguns sí, jo aquest de la capa, jo anava a l'hospital provincial, anàvem allí vestides Aquest era amb la un còfia, uniforme... la capa, mitges blanques, los socs, i anàvem així pel carrer, que a mi em feia una vergonya
perquè havies d'anar de casa allí a l'hospital, clar. Amb l'uniforme. Tu no, Bueno, Montse. Jo ja soc de l'època de pantalons, afortunadament, però d'estris que hi ha aquí, sí. de cògers, pinces, l'aparell Sí. manual, del tensiòmetre manual, Sí, l'esfingomanòmetre. hombre, sí. De fet, encara en tinc algun per casa, Sí. perquè no fallen mai els esfingos. El mateix. No se'ls acaben les piles, Montse, i ja per acabar, Sí. com envellirem d'aquí a 30 anys? Doncs estupendament. Però què ens depara el futur, a veure? No, jo crec que bueno, ara estem en ple canvi de model, com deia abans, i jo penso que el sistema de cures tindrà una gran revolució gràcies a les tecnologies i cada vegada doncs, ens permetrà ser més independents a majors edats, etc. I estic convençuda. Sí. I l'IRB estarà a prop per buscar aquelles respostes a tot el que ens plantegem la societat. Gràcies. I jo el que voldria dir, jo el que puc posar és, entre cometes, el cos a la ciència. Abans de morir, perquè ara... Pots fer la donació del cos a la ciència, però jo abans de morir... Me serveixes més viva. Sí. Jo crec que pot funcionar millor ara, sí, com a voluntària i que... Sí. Exacte. Gràcies, Carme. Gràcies, Montse. Moltes gràcies, Marilu. Sàvies de l'IRB Lleida. A veure.